Molt bé, bon dia. Us donem la benvinguda a l'elenc artístic arbossenc. Abans de res, donar les gràcies als Minyons a l'Arboç, al Laureà en concret, per haver fet possible i haver acollit aquesta quarta jornada d'equitat del món casteller. I gràcies també a totes les persones que ens acompanyeu avui al teatre per compartir amb nosaltres una conversa de la que en teníem moltes ganes. Ens fa una il·lusió especial presentar la taula rodona que estem a punt de començar, perquè, com apuntava la Laura Grau, una de les nostres convidades, avui podrem parlar de tres de les coses que més ens agraden i totes juntes. Dones, castells i comunicació. I és que avui tindrem set dones que han estat referents al món de la comunicació als castells i algunes de les que ho seran, cap dubte, ben aviat. Farem una doble taula, una primera part amb la Raquel Sans, la Judit Benages i l'Aina Mallol, i una segona part amb Aina Serra, Laura Grau, Carmen Montesinos i Elisenda Rovira. Deixarem també un espai de participació pel públic al final de cada taula, per tant, si voleu fer alguna pregunta, algun comentari o aportar qualsevol cosa, serà llavors el moment. No m'allargo jo, que del que tenim ganes és de sentir-les a elles. Us presento les dones que ens acompanyen en aquesta primera taula. Elles són Raquel Sans, és llicenciada en periodisme, ha treballat en diferents mitjans de comunicació, va ser directora de gabinet de la delegació al govern de la Generalitat al Camp de Tarragona i actualment diputada al Parlament de Catalunya. Pel que fa als castells, l'havien vist al programa Quarts de Nou o les retransmissions castelleres i ha publicat llibres com Quarts de Nou, tot el que cal saber sobre el món casteller o l'adreçat al públic infantil, el llibre més alt dels castells. Ha estat vicepresidenta de la Colla Joves Xiquets de Valls, va dirigir el documental El somni de Pau Casals, 25 edicions del concurs de castells, i va elaborar un estudi sobre el paper de la dona al món casteller. Benvinguda, Raquel, gràcies per ser-hi. Aina Mallol fa castells des de ben petita, va començar a Mallorca i després va formar part de diferents agrupacions al Principat. El 2012 es va convertir en cap de colla als Xicots de Vilafranca, amb càrrec que va ocupar durant 5 anys i on va assolir el seu sostre màxim amb un 3 de 9 en folre com a fita més important. La seva passió la va traslladar també a la comunicació, on actualment analitza el món casteller a través de la petita pantalla en programes com l'Obrim Plaça de TV3, les retransmissions castelleres de la xarxa o el Dosos Amunt. Benvinguda, Aina. I Judit Benages és de Vilafranca, ara periodista de Penedès Televisió, abans durant 15 anys al 3 de 8, i escriu sobre castells del Punt Avui. També és corresponsal de l'Alt Penedès de l'agència EFE i sòcia de l'empresa Caroline Comunicació. Apassionada la seva feina, la seva contribució directa al fet casteller, diu que va ser un pilar de quatre familiar amb la camisa dels castellers de Vilafranca de ben petitona, ara bé, diu, 100% eficàcia perquè tot descarregat. Des d'aleshores, però... Ho podem dir? Des d'aleshores, però, els pateix i gaudeix des de diferents vessants. Benvinguda també, gràcies a les tres per ser-hi. Aquesta taula en realitat neix d'una pregunta o reflexió habitual en certs àmbits i tan senzilla com aquesta. Les dones tenen lloc al món periodístic o comunicatiu casteller? Abans de començar, voldria dir que no volem caure en tòpics ni generalitats, però sí que totes les dones que estem avui aquí tenim ganes, fins i tot necessitat, de dir la nostra i que se'ns escolti. En cap cas des del victimisme ni assenyalar ningú, sinó des de la voluntat de construir, reflexionar i intentar sumar per trencar una realitat que va més enllà del món casteller. Les dones hi som, les dones existim i les dones tenim nom. Hi ha aquella frase mítica d'Angela Davis que diu que el feminisme és aquella idea radical que sosté que les dones són persones. Doncs bé, avui venim a reivindicar que efectivament les dones són persones, som castelleres, periodistes, advocades, mestres, metges, mares, nebodes, tietes, i podem parlar de castells. Veiem-ho. És tot seguit quan els castellers de Vilafranca intentaran trencar el malefici amb el 3 de 10 en folre i manilles. I les dues colles grans de la ciutat, Jove de Tarragona i Xiquets de Tarragona. Doncs castellers de Sabadell que acaben de fer un pas endavant a la història de la seva colla. Intentes muntar de 4 de 9 sense folre, què ha passat? Per tant, un procés d'aprenentatge que està visquent ara la colla jove. Sensacions de doncs, poder tornar a actuar a la plaça més castellera, la plaça de la Vila. Acompanya la Maria Morell, que és terça d'aquesta regla del 3 de 7. Maria, com ha estat això? Intentaran un altre cop amb els castells de, amb el castell de nou en forma de 3. Quines previsions han d'esperar d'aquest concurs? Sorpreses? Però al final sí que heu descarregat el segon 4 de 9 en forma de la temporada. No me'n recordo, perquè no hi era, més que res. Ara sí que us heu tret l'espineta, La cosa no havia començat com esperàveu, però ara sí. Ho tenien clar, que si anava bé la tripleta podien afrontar l'última ronda el pilar de 7. Serà juntar el 4-9 descarregat amb la torre, que no van poder descarregar. @allodelsacastells, allò dels castells, serà,
Sí que he tirat més de ganes de veure un 5 de 9 dels Minyons que no potser de possibilitat real. Hem vingut amb una carta forta de sortida per dir aquí estem nosaltres. Moltes vegades em dic va, que d'aquí una estona s'haurà acabat i quan s'hagi acabat voldries tornar a començar. En aquest recull hem vist una vintena de dones, però encara en falten més, com la Coia Ballester, la Mireia Segú, la Rosella Costera, l'Anna Marín i algunes més. Us començarem llançant una pregunta a cadascuna. Raquel, amb el vídeo que acabem de veure, qualsevol diria que de dones no en falten per parlar de castells, però en canvi a vegades als mitjans sembla que els hi costi trobar perfils femenins que puguin participar a les retransmissions o als programes. Què falla? Us heu fixat, em sentiu, eh? Sí? Us heu fixat que la major part de dones que apareixen en aquestes imatges són dones que fan el peu de plaça? Us heu fixat? És a dir, ens anem introduint a poc, però majoritàriament de totes les companyes que hem vist estan fent el peu de plaça, les entrevistes... Jo crec que passa una cosa similar al que passa en el món dels esports, i és que reprodueixen rols i es reprodueixen patrons. En el cas dels esports, doncs, home, els comentaristes, els locutors, són ells, i nosaltres entrem perquè bueno, cada cop doncs hi ha més necessitat de que hi hagi presència de dones, ja no està tan ben vist en la societat, no? Veure imatges d'una retransmissió exclusivament amb homes, però el rol o l'espai que ens donen o que ens deixen assignat és el de el peu de plaça per fer les entrevistes als castellers i segurament és la feina, enteneu-me, amb menys prestigi dins la retransmissió, perquè bueno, tu fas les entrevistes i el valor és de qui respon i de qui dona les seves opinions. El comentarista o el narrador és qui posa l'emoció als castells, qui els explica, l'analista tècnic no, acostuma a ser ell. Hem vist a les imatges companyes com la Iruna no, dels Marrecs. Cada cop és veritat que hi ha més presència de dones i jo crec que aquí l'Aina, doncs, com a referent en aquest sentit, té un paper molt destacat, no, perquè veiem una dona que opina des del punt de vista tècnic de castells i a més aporta un valor afegit, deixeu-m'ho dir, doncs d'un nivell altíssim, no? I per tant, l'existència de referents com l'Aina, com la Iruna i com tantes altres, jo crec que anirà fent evolucionar les retransmissions. Per què els mitjans no troben dones? Perquè no les busquen. Perquè no les busquen? Perquè som invisibles per ells, no? I per tant, en aquesta concepció de qui pot saber de castells, doncs s'acostuma a pensar en un home. I això és una cosa que s'ha d'anar trencant. Abans de començar ho dèiem amb l'Aina. Quan jo deixava el periodisme casteller per motius professionals i demés, per exemple, vaig dir, ostres, hi ha una noia que ha estat cap de colla dels Xicots de Vilafranca, que és una tia, hòstia, sempre que he parlat de castells aporta un valor afegit brutal, tingueu-la en compte, que a més és molt bona comunicadora. Clar, jo vaig veure l'Aina. Bueno, falta que els homes també ens vegin a nosaltres per anar introduint companyes que hi ha un talent i un valor brutal. I afegeixo i que ens deixin equivocar-nos. Això també. Crec que és molt important perquè a vegades pretenem que en un dia tot vagi perfecte i tot sigui fantàstic i no hem de tenir por de que si provem algú, de que si realment creiem en aquella persona perquè l'hem vist treballar en altres àmbits, perquè sabem de la seva qualitat, doncs també deixem que un dia s'equivoqui. No? Ja se m'estan avançant. Sí. O sigui, perdó. Sí, perquè jo ara anava a respondre i ara ja veig la Cristina que em fa. Les indicacions eren fàcils, era una pregunta per cada una. Perquè no volen. Has preguntat per què no ens troben, no? Perquè no volen, claríssimament. Aina, les dones hi sou per quota? Sí. És evident que hi hem entrat perquè hi havia aquesta necessitat de dir de que la fotografia els hi feia vergonya, jo crec, no? I quan es posaven, deien, ostres, necessitem introduir. I de fet, encara sigués sent aquesta la frase, ens falten dones, no? És a dir, ens falten dones per què? Perquè us fa vergonya que la fotografia segueixi demostrant que li seguiu donant tot el protagonisme i majoritàriament el pes als homes. I jo sempre ho dic, jo he tingut la sort de que hi sorgís aquella necessitat, de que gent com la Raquel digués el meu nom, però després m'hi he quedat perquè com que hi havia aquest buit,
algú l'havia d'omplir i he tingut la sort de poder-m'hi quedar precisament perquè la quota falta i la quota és necessària. Per tant. Però és que més sovint ni s'amaguen, no? Totes, almenys jo he rebut trucades de pots venir a aquest acte, és que necessitem una dona, ens cal una dona. I dius, val, no perquè pugui aportar, sinó perquè precisament doncs, he nascut dona, no? He tingut la sort. O sigui, no? Que ni s'amaguen almenys. Mm-hmm. Ja està, ara em sentiu, però m'havíeu sentit igual o no? Bueno. Judit, tu que has treballat tant a la televisió com als mitjans escrits, estem parlant, evidentment, tota l'estona de Castells, no anirem repetint, creus que és diferent el tractament que es fa de la dona en un mitjà o en l'altre? Sí, completament. En televisió són més exigents. Mai posaran una dona no normativa davant d'una pantalla. És així, no posaran una dona calba, no posaran una dona de 60 anys, no posaran una dona més panxeta de la que considerem normal, no? Perquè ens entenguem, evidentment, sí, per estar davant. Però en tenim, d'homes amb aquests perfils que has dit. Clar, per això parlava, per això he agafat també aquests perfils, diguéssim, eh? No saps casual, acaben de sortir. D'acord. És així, per tant, és molt més exigent. O sigui, el tema de la premsa té una exigència, no? Del que dius es queda allà i, per tant, evidentment, l'endemà et truquen per fer-te no correccions, sinó puntualitzacions, que amb els homes no els hi feien, val? Que amb els antecessors diguéssim no hi són i en canvi tu sí que et truquen per fer-te una petita puntualització, però la pantalla és imatge i per tant això, no? Si s'accepta que un home, doncs això, no? És igual, cal, gran, més igual, no? Estigui davant d'una pantalla, en canvi una dona no. Si no és mona, més evidentment, no? Ha de ser guapa, ha de comunicar bé i si entén de Castells, doncs, bueno, doncs mira, és un extra, no? Però si no, no passa res. També us deia, fixeu-vos quins perfils de dones, no? O sigui, quin rol tenen assumit. Fixeu-vos també quins perfils de dones hem vist. Majoritàriament són dones, som o érem dones joves, no? Ara ja no tant, però érem dones joves. Per tant, un patró i una tipologia de dones, com deia la Judit, molt, molt determinada, on la pressió estètica que patim les dones en qualsevol àmbit de la nostra vida, en el cas de la televisió i en el cas dels mitjans de comunicació audiovisuals, té una força molt, molt bèstia. I, per tant, si no reproduïm aquests patrons de dones normatives, doncs és difícil que tinguem un lloc i és difícil que algú pensi en nosaltres. Ara passem ja a preguntes obertes, ja respongueu a les tres. Una pregunta que penso que precisament vosaltres tres, perquè ja heu passat més temps al món casteller, potser teniu més perspectiva. A vegades hi ha la sensació de que totes aquestes noies que hem vist, o la majoria, han estat de pas. Estan de peu de plaça, com deies, o és una cosa puntual, una col·laboració, però hi ha la sensació com que no hi hagi una possibilitat real de continuïtat o de creixement, no? És diferent intentar arribar al món casteller per quedar-s'hi que estar de pas? Jo crec que en aquest cas no té tant a veure amb una qüestió de gènere com una qüestió de les condicions professionals que tenen els periodistes castellers. És a dir, el periodisme casteller en un moment determinat doncs, va viure una època d'or en què podies guanyar-te la vida fent periodisme casteller, no? I ara el periodisme casteller bàsicament és un complement a una altra feina, perquè no et pots guanyar la vida fent periodisme casteller. Per tant, és un complement, és una més a més, és un extra. Durant un temps de la teva vida pots treballar 7 dies a la setmana. Ho pots fer, jo ho he fet, treballar 7 dies a la setmana. Tenir una feina, no? La feina principal que et donava el sou, llavors et dedicaves al periodisme casteller, bueno, primer perquè t'apassionava, perquè t'encantava i a mi em donava la vida, però clar, per exemple, anava a fer el programa Tres Rondes a Catalunya Ràdio els diumenges a la tarda, clar, i l'endemà a les 7 del matí t'havies d'aixecar per anar a treballar la feina normal. Jo crec que això té més a veure amb les condicions laborals dels periodistes que es dediquen al món casteller i que són certament precàries, i crec que aquí hem tirat enrere, que no pas amb una qüestió de gènere. Si a sobre afegeixes la qüestió de gènere, doncs encara és un plus més, perquè si ets mare, doncs clar, tenint en compte com estan repartides les feines, el treball productiu i el treball reproductiu, i tenint en compte que la major part de les tasques de cura les assumim les dones en aquesta societat, doncs quan arriba el cap de setmana, majoritàriament moltes dones abandonen. I de fet, si us hi fixeu, moltes dones, l'Aina segurament i la Judit serien excepcions, però moltes dones que són mares deixen el periodisme casteller
i se centren únicament en la feina principal, que crec que té a veure amb això, no? amb aquesta part de les cures i amb aquesta precarietat del món periodístic casteller. No, i amb aquesta falta de referents, no? De progrés, de tenir la sensació de que pots anar més enllà. La Raquel sempre, també, no? Encara segueix sent l'única que ha portat el pes d'una retransmissió. No ho ha fet cap altra dona fins al moment. El fet de només fer peus de plaça, no? Al final, suposo. Exacte, cansa, no? Que no o fins i tot de prendre decisions. Clar. Jo també estic fent els comentaris tècnics, però majoritàriament no participo de les reunions d'equip ni de les grans decisions. No. Això ho segueixen fent homes. Darrere de les mòbils, darrere de la restituïció, totes aquestes altres decisions les estan seguint prenent homes. I jo crec que això, exacte, aquesta idea en què ens agrada veure que tenim un camí, que tenim un futur, que volem seguir progressant, doncs en el periodisme casteller, a més de totes aquestes coses que diu que és inevitable, de fet, jo una frase que sento molt, ostres, estàs a tot arreu, doncs estic a tot arreu fent coses de castells, però no m'hi estic guanyant la vida per sobreviure, he de fer altres coses. Perquè entengueu també el que dona de si el món casteller ara mateix. I crec que és més una cosa del mal pagat que està o de lo poc que s'hi confia que no més de que realment la gent que ve s'hi pugui quedar. I a més el món casteller, la temporada castellera dura el que dura, no? Ho comentàvem l'altre dia, que potser la gràcia també seria, no?, dotar de continguts els mesos que no hi han diades, perquè clar, duren el que duren, no? Unes colles comencen abans, altres... A mi m'encantaria fer diades universitàries, però... i ho he dit sempre, eh? M'encantaria retransmetre una diada universitària, i falta que hi hagi calés i que la gent hi confiï en això, però... I a més crec que aquí també hi trobarem futur, eh? Perquè... d'allà surten pous de talents per les colles, per la comunicació i per moltíssims llocs. I segueixo dient que a mi em fascinaria fer una diada universitària precisament perquè cobrim també l'altra part de l'any en la que no hi ha l'activitat pròpiament tradicional que coneixem. Aquí la crida i oferiment de l'Aina, que la reculli, qui l'hagi de recollir... Enllaço super amb el que estàveu dient. Teniu la sensació que hi ha segregació vertical o horitzontal? Hi ha càrrecs als que encara no podem arribar? Sí, claríssimament. Claríssimament. Dirigir un programa, ella ho diu, no? Ella ho ha vist des de dins, però nosaltres que ho veiem ho hem vist des de fora, quants directores de programa ja, a realitzar programes, no? Que fins i tot moltíssimes dones segur que els hi encantaria estar darrere de mòbil i realitzar... i no això, no? Està fent el peu de plaça, no? Amb les quatre entrevistes que estan molt bé, però que és que no es dona l'oportunitat. Aleshores és el que dius, no? Que segurament moltes d'aquestes noies, a part de la temporalitat i el tema que estic d'acord, que segurament no és només per gènere, és perquè veuen que no podran anar més enllà. I per tant, bé, 5 mesos de peu de plaça, doncs ja està bé, però és que potser el que vol aquesta noia és això, no? És posar-se darrere una mòbil, decidir quins plans s'ha de fer, saps? Coses com que ara mateix només estan fent homes i ni es planteja que es pugui fer una dona. Sí, o farem un reportatge d'això, o parlarem d'això. És a dir, hi ha moltes decisions que envolten una retransmissió castellera de les que estem excloses, no? I la sensació és que podem aportar el nostre valor des dels coneixements tècnics, però també fins i tot des dels coneixements estètics. Hi ha tota una part sensible, bella del món casteller, que crec que tothom hi pot tenir opinió, no necessàriament... Vella en veu alta. Sí. Sempre. Sempre. Llavors, no necessàriament hem de tenir aquesta idea de pensar que quan arribes al món casteller, al món de la comunicació, tot queda en sa peu de plaça o en fer els comentaris tècnics o no. És a dir, hi ha moltes més coses que envolten la comunicació castellera que hi podem tenir opinió i sobretot ens haurien de deixar tenir decisió. I canviar la mirada i l'enfocament. És a dir, jo crec que podem aportar un altre valor i podem aportar una mirada diferent, no? I crec, com deia l'Aina, que podem oferir reportatges. Jo també estic una mica tipa de veure sempre els mateixos reportatges, els mateixos temes. Bueno, crec que hi ha altres mirades i altres maneres també d'explicar el món casteller que crec que una mirada femenina pot introduir, no? Igual que les dones han suposat en les colles un revulsiu en molts sentits, també des del punt de vista tècnic és obvi, però també des del punt de vista social, de la manera com s'entenen les colles,
crec que hi ha un abans i un després de l'entrada de les dones, no? És a dir, les colles més tradicionals que neixen amb exclusivament homes, l'entrada de les dones ha suposat un abans i un després en la manera de relacionar-se, en la manera d'entendre el fet casteller. Doncs jo crec que aquí també hi ha una oportunitat, fins i tot des del punt de vista de la innovació en les temàtiques, en la mirada, en els enfocaments, potser fugint una mica de la competitivitat. És que a mi m'és igual si és el primer 3 de 9 de la història o no ho és. Potser hi ha una història al darrere per explicar. Bueno, no m'és igual. Però, bueno, no m'és igual. O sigui, ara estaré, no m'enteixes. A més ha dit 3 de 9, concretament. Sí. Però... Podria haver dit Pilar de 9, no. Però... és a dir, sí, això ho compartim, però sí que és cert que hi ha tota una sèrie de coses que envolten el món casteller que són superinteressants, i a vegades hi ha aquell 4 de 8 que té una cosa interessantíssima per explicar, no serà ni el primer, potser no és ni el número 1000, però ostres, darrere d'aquell 4 de 8 hi ha una història de superació brutal que, bueno, pues que des d'un altre punt de vista també es pot explicar. Sí, de fet, jo crec que afegeixo un tema nou, i és que tinc la sensació que a vegades la comunicació i el món casteller no es veuen com aliats, i es veuen com enemics, i això crec que sí que és una mirada molt important a canviar. És a dir, a vegades les colles sembla que nosaltres, com a comunicadors, siguem els dolents de la pel·lícula. De fet, sempre estem al punt de mira, és molt fàcil criticar-nos, i al contrari, hem de ser aliats. És a dir, la visibilitat que li podem donar a les colles, que la gent conegui el món casteller, que la gent s'enamori del món casteller, tot això pot omplir els locals de gent, pot afegir-hi més valor. És a dir, crec que hem de deixar aquesta idea de veure'ns com enemics a veure'ns com aliats. I si això passa, ens ajudarà també a que les històries que expliquem siguin les que de veritat importen. Que el primer Pilar de Nou amb folre i manilles i puntals, el que havia dissenyat tota la infraestructura, tingués l'enxanet allà dalt, hòstia, això era una història per explicar, saps? O, i ho dic perquè és una història que vam conèixer i que vam saber i que era fàcil, però jo què sé, a la jove de Barcelona, perquè ara he vist aquí, potser el dia del 4 de 8 carregat del concurs, aquell dia era molt xulo perquè resulta que hi havia una persona que havia viatjat 350.000 quilòmetres i havia arribat allí a aquella hora, a aquella plaça, per fer aquell castell. Aquestes històries seran molt més fàcils d'explicar si anem de la mà la comunicació i els castells, que de moment crec que és una passa que encara ens falta per fer. Una pregunta breu, només resposta de sí o no. Us heu sentit mai qüestionades pel fet de ser dones? Sí. Següent pregunta, és un clàssic. Hem de demostrar més? Hem de justificar més la nostra vàlua amb la sensació que els homes no ho han de fer? Sí, tot el dia i a qualsevol hora. Sí. Sí, no, i a qualsevol castells, cosa que fem en realitat. No? O sigui, ara aquí perquè estem parlant de castells, òbviament, però en qualsevol cosa que fem, ens hem d'estar justificant, hem de ser millors, a més hem de demostrar que som millors, hem d'explicar que som millors, però tampoc no massa, perquè si no ens passem d'egocèntriques a d'explicar que som millors. Aleshores és aquell equilibri que dic, és que sóc bona, no ets bona, vigila com ho dius que ets bona, però si ho diu un tio, hosti, quin tio, aquest paio en sap molt, saps? O sigui, ens estem com justificant, però això en tots els àmbits de la vida, perquè ja dic, ara que parlem de castells, jo sóc la primera, us ho comentava l'altre dia, no? Que a mi al principi quan em convidaven a taules rodones de castells, jo deia, i jo què he de dir? I jo què he de fer? Allà, amb ells, no? Que en saben tant. I després hi anaves i pensaves, estàs dient tonteries. Tonteries que també puc dir jo, em refereixo, saps? O sigui, però jo ja m'autoqüestionava i deia, és que jo allà no pinto res, què diré allà? Saps? En canvi... ells no tenen aquest problema. Van i diuen el que els hi surt. No? Aleshores, és aquesta justificació constant de ser millors, això, no? D'explicar-ho, de demostrar-ho tot el sant dia amb tot. I amb castells, doncs, evidentment, ella ho sabrà més que ningú, no? Encara més, perquè evidentment la nena, no? Què ha de saber de castells? No? Si això és d'homes. No? Jo soc d'homes competitius i que, evidentment, no, no. I tot, si no fas castells, per què no fas castells? Si en fas, per què no has fet castells amb folres i manilles? Si no sé, és a dir, aquestes... Però en canvi ells, que, si no l'han fet, a ells no se'ls pregunta. Ell què sap si no ha fet mai castells? No, i és al final, jo crec que també ens... O com a mínim, jo dic, a mi potser em passa una cosa, i és que quan això passa en directe i sents que constantment has de ratificar les teves idees, les teves opinions i no sé què, arriba un moment que calles. I què passa llavors?
que el volum, el pes, la conversa, la tornen a monopolitzar homes. I això és una llàstima, perquè nosaltres, crec que generalitzo, com a mínim les que estem aquí, treballem des del respecte, no? Perquè considerem que és una cosa que hauria d'anar de la mà de la comunicació, però hi ha altra gent que això no ho creu, que pensa que les seves opinions poden prevaldre per sobre de qualsevol altra, siguin vàlides o no. I aquest és un problema que jo crec que ens fa callar. Ens fa callar. Jo ho lligo amb el que deies abans, que ens preguntaves, sou quota o us heu sentit quota? Jo m'he sentit moltes vegades quota. De fet, durant molt de temps era la quota, era la. No? Vull dir, o sigui, com una mica el síndrome de la barrufeta. Saps? Que de barrufets n'hi havia de molts tipus, no? I de barrufeta només n'hi havia una. Doncs durant molt temps he sigut la barrufeta. Llavors, el fet de sentir-te i de saber-te quota, no? De que et diuen, no, mira, és que no hi ha més dones, hauries de venir perquè necessitem una dona, tu ja vas allà dient, és que no hi soc per mèrits propis, és que hi soc perquè necessiten una barrufeta. No? Llavors es produeix allò tan típic que patim les dones en tots els àmbits de la nostra vida, especialment en l'àmbit públic, que és el síndrome de la impostora, que és el que estava descrivint la Judit. Ah, ostres, jo què diré? I què aportaré? I vols dir, ostres, si jo no en sé gaire, no? I clar, hi havia moments que deies, bueno, és que clar, ara en tinc 42, doncs és que porto 42 anys veient castells. Doncs potser una miqueta en sé, no? Potser no en sabré tant... I per què no en sé tant com d'altres, no? És a dir, potser sé d'altres coses, potser no sé de tècnica, bueno, escolta'm, però sé d'altres qüestions, no? Llavors, bueno, aquesta sensació de sentir-te quota al síndrome de la impostora fa que et qüestionis. I una cosa que havíem parlat mil cops amb l'Aina, jo no sé a quantes xerrades i debats sobre la dona i els castells hem assistit l'Aina i jo. Dèiem... Jo vull anar a parlar de castells, jo vull anar a parlar de si val més el 3 de 9 i el 4, o el 4 de 9. Vull saber si és més difícil fer castells, o sigui, vull anar a debatre sobre castells nets i castells amb manilles, vull anar a debatre sobre zona tradicional, i jo vull anar a debatre sobre aquestes qüestions. A mi m'agraden els castells. El tema dones i castells és accessori. No vull estar tot el dia parlant d'això perquè se m'encasella a només parlar d'aquest tema. No? I era, ostres, realment ha sigut desesperant i frustrant. Jo deia, jo vull que em convidin a parlar de castells en majúscules, no de dones i castells. Això. És que n'hem fet moltes, eh? De dones i castells. I de fet, avui que hi sou moltes colles, quan feu xerrades, reflexioneu sobre això, perquè dones i castells al final són castells, no? Que és la màgia. Va, una mica d'optimisme, potser. Pot ser que hi siguem més del que ens veiem? Pot ser que darrere la càmera hi hagi més companyes que són dones o en una redacció, però no les veiem? No em digueu que no directe. Que... No, sí, crec que n'hi ha. Sí, crec que n'hi ha i no, a vegades no les ensenyem també prou, no? Perquè, bueno, enguany hem tingut tot l'any l'Elisenda a les xarxes socials i és veritat que no ha sortit en pantalla, però era una peça clau de l'equip, no? I potser en algun moment hagués estat bé, no?, que l'haguéssim ensenyat en pantalla per demostrar que també hi érem, que qui estava explicant les històries a través de les xarxes doncs no hi era per quota, sinó per talent, i crec que això també ens reforça. En el meu cas, sí que n'hi ha alguna més que no es mostra, però molt poques, poquíssimes, realment, eh? Això, perquè potser moltes han passat com molt, molt de pas. Saps? Per això, perquè si hem de lluitar el dia a dia doncs amb un sector, no?, tan masculinitzat com són els castells, també cansa. Jo ho entenc, o sigui que o t'agraden molt i ets perquè això, no?, perquè on has fet o t'agrada, o els has viscut de tota la vida i els continues visquent i per tant t'agrada escriure sobre castells, t'agrada opinar sobre castells, o realment és molt fàcil, per això, no?, perquè no et dona de menjar en el sentit, és molt fàcil simplement abandonar, mira, la temporada que ve doncs ja no hi soc i ja està. No? N'hi ha més, però poquíssimes. Sí, jo crec que són poques, bueno, aquí n'hem vist unes quantes, no? I segurament no són les que tenen el paper protagonista, com que no tenen el paper protagonista, abans estava allà dalt, no? Però si dic el nom de Carles Cortès, doncs tots i totes el... Carles no és res personal, eh? No, el coneixeu, veia el Torrenyo, veia el Pep Ribas, veia el Quico Domènech, si us dic aquests noms, doncs segur que, i potser me'n deixo algun, eh? Però són noms que coneixeu.
No sé si el nom de l'Elisenda Rovira és tan conegut per part de tots i de totes, no? Per posar... Mira, Elisenda, l'hem agafat amb tu. Hauria de ser-ho, eh? Per posar... Ho hauria de ser, no? Ara li posarem cara, eh? Però, que pujarà de seguida. Però una mica sí que és això. I respecte als canvis d'enfocament que abans deies, que se m'ha quedat el pap i ho vull dir, no? Per exemple, jo trobo que reflexiona poc, i és una cosa que m'obsessiona, sobre la sostenibilitat del model casteller actual. Un model casteller que fa que assagem i fem castells des del febrer fins al novembre, 3 dies d'assaig a la setmana, actuacions cada cap de setmana. Hem deixat de fer castells per passar-nos-ho bé, especialment moltes colles, no? Perquè, ostres, has de fer el 3 de 8 perquè la setmana que ve has de fer el 3 de 9. O, ostres, he de fer el 2 de 7, tot i que tinc molta gent que voldria fer debutar gent el 5 de 7, però no puc fer el 5 de 7 perquè vull fer el 2 de 8 l'altra setmana i, per tant, vaig a fer el 2 de 8, no? I jo tinc la sensació que tenim un model casteller que és difícilment sostenible en el temps i que fa que molta gent estigui de pas, perquè aquest ritme no el pots aguantar, o és molt difícil d'aguantar. I crec, per exemple, no, que a l'hora de proposar canvis d'enfocament, aquest podria ser un sobre el qual reflexionar. Jo fa molts dies que m'obsessiona el tema i crec que estaria bé també que el periodisme casteller parlés d'això, de què implica anar a assajar dilluns, dimecres, divendres, actuació el cap de setmana i la setmana següent tornem-hi. I després el paper de les persones que van al capdavant de les colles. Com es cremen el nivell de responsabilitats. És a dir, tenim colles que són, sí, que són la logística d'una colla és més bèstia que l'alcaldia d'un municipi. Perquè has de gestionar... No, no, que fora, no, no, fora conyes, eh? Aquí jo crec que hi ha molta gent que ho sap. No, és que... Presidenta, sí, sí. Cap de colla, aquí tenim uns quants càrrecs. Sí, sí. És que si tens un accident en una diada has d'anar a l'hospital a acompanyar l'accidentat. Si es mor un casteller o un familiar has d'anar a l'enterrament. Has de portar les xarxes socials, has de fer la comunicació interna, la comunicació externa, el protocol, assistir als actes que organitza l'Ajuntament. Suma. Suma, la coordinadora, no? Vull dir, és a dir, ves sumant. Realment, bueno, crec que hauríem de reflexionar també sobre aquestes qüestions perquè, bueno, perquè hi ha molta gent que està donant el callo i que no sé si trobarem substituts per aquesta gent. Un altre dels grans temes, i ja anirem arribant al final d'aquesta primera part, va més enllà també de la dona, però farem, evidentment, la comparativa. Portar camisa perjudica, o hauria de fer-ho, i en tot cas és diferent en el cas d'homes i en el cas de dones? Aquí parlo jo que no totes, porto camisa, bàsicament. Parlo la primera que no porto camisa. clar, en el meu cas no he portat camisa, però sí que sóc una persona molt vinculada d'una nissaga castellera dels castellers de Franca, molt gran, per tant m'associen evidentment també, no porto camisa, bueno, avui perdó, però sí, porto merda, o sigui, avui sí. I per tant, sí que perjudica, ja et dic, almenys a la meva part, no? El tenir tota la nissaga als verds perjudica claríssimament. I a més és una cosa que, no, que amb els homes no els perjudica. Jo crec, almenys des de fora, els comentaris que veig de periodistes castellers, homes, i en aquest cas sobretot l'Aina, no? que és qui té el camp més visible, sovint es critica l'Aina, no? En el fet d'haver estat els xicots, ser els xicots, i en canvi amb els altres poden opinar el que sigui, i molts portaven camisa o han portat camisa, però a ells no se'ls hi té en compte. Aleshores, per què? No? Amb un sí, amb els altres no, i ahí tornem a ser. No? El fet de tornar-te a justificar i haver de dir que no passa res, que el que estàs fent és comentaris tècnics purs i durs, saps? Però és això, justificar-te, donar un altre cop, en aquest cas per la camisa. No, i se't demana que facis comentaris tècnics, no? Això vol dir que coneixes el món casteller, que ja has estat a dintre, que te fixes en algunes coses, no sé què, però des de fora, ostres... A vegades no té com aquesta dicotomia de dir és que és pràcticament impossible, no? M'estàs demanant que analitzi, que vegi, que moltes coses de les que jo he pres i sóc capaç de reflexionar és perquè ho he viscut, perquè ho he sentit, perquè ho he patit i això m'ho ha permès tenir camisa, d'una altra manera, no? I és veritat que jo ara amb la feina que faig he dit sempre que posaria per davant la feina perquè m'apassiona a un nivell superior, però em fa molta llàstima pensar que m'he de treure la camisa sempre, saps? I és una cosa que estic fent, i estic renunciant perquè se m'està demanant o perquè creiem que és millor així o el que sigui, però és una cosa que em fa molta llàstima haver de fer,
perquè crec que en gran part si hi soc, si puc dir la meva i si tinc una certa opinió, és gràcies a haver-la portat. Bueno, i coincideixo 100% amb el que diu l'Aina, no? Perquè a l'hora d'explicar què passa en una diada és molt més fàcil d'explicar si has portat camisa i saps quines dinàmiques té una colla. Per exemple, ostres, per algú que no ha estat mai implicat, li costarà d'entendre que tinguis un castell superben assajat, que l'assaig del divendres va anar fantàstic i que arriba diumenge i no el tires. Ostres, bueno, és a dir, evidentment que el periodisme casteller i els periodistes castellers tenen informació, però tu a l'hora de jutjar perquè una colla tira aquell castell o no el tira, ostres, tu t'has trobat amb la situació que dissabte a la nit el nen o la nena que ha de pujar dalt et diu que no vol pujar, per exemple. No? I que per tant has de fer un pas enrere malgrat que l'estructura està perfecta. Bueno, jo crec que tens una capacitat d'empatia respecte a les colles més elevada, perquè has estat dins i saps que al final una colla castellera són persones i que no són matemàtiques. I a vegades jo també ho trobo a faltar del periodisme casteller, no? Que excessivament són molt matemàtics i al final estem parlant de col·lectius humans que es generen unes dinàmiques que no són explicables matemàticament, però que són explicables des del punt de vista humà. I respecte a portar camisa o no, jo crec que depèn de la colla de la qual formis part. Crec que aquí també hi ha un hàndicap. En el meu cas, no, és una colla puntera, que a més té una colla, soc de les Joves de Valls, té una colla molt rival directament, no, la colla vella dels Xiquets de Valls. Per tant, inevitablement, generes polèmica, perquè ets dels altres, o sigui, és que no ho pots evitar. No? No és el mateix ser d'una colla doncs, que no té una colla tan rival directament o que majoritàriament les retransmissions que es fan són de les colles, no? Doncs, són 15 diades castelleres, llavors no és el mateix retransmetre una diada en la qual participa la teva colla que si no hi participa. I després és un hàndicap també perquè formar part de la colla et dona una informació extra que no tens dels altres. I això en el sentit bo i en el sentit dolent de la paraula o del terme, no? Perquè, clar, per què has d'explicar determinades coses de la teva colla que no expliques d'altres, no? Certes interioritats que saps de la teva colla i no saps d'altres, o per què has de justificar més la teva colla que d'altres que igual els hi està passant una situació semblant, simplement la diferència és que tu no la saps. Jo crec que són elements que et condicionen i que té molt a veure també amb de quina colla ets. I si has de narrar coses de la teva colla o coses de la colla rival, doncs és més difícil guanyar-te l'autoritat, no? per poder-ho fer. Sí, però és que és una llàstima total i absoluta que quan ens miren i portem la camisa blanca ens vegin amb una camisa de color, perquè precisament segurament si hi ha la colla rival o la que et mesuraràs més que mai, i... Que la gent, i torno a anar a aquesta aliança entre món casteller i periodisme o comunicació, aquesta visió, necessitat constant de buscar enemics, crec que ens fa més mal que bé, perquè en realitat, jo sempre que he escoltat la Raquel, no he escoltat mai res despectiu ni res pejoratiu cap a la colla vella, que seria l'altra, no? Sinó tot el contrari. Segurament haurà parlat pitjor de la colla jove. No, és així, perquè coneixes més, saps més coses, pots explicar més coses i això al final fa que facis un dibuix doncs, major i més realístic d'una cosa que de l'altra. Però quan tens a la colla rival o el que sigui, segurament mesures més que mai les teves paraules. Però és el que deia una mica la pregunta que deia la Cristina, que jo tinc la sensació que és un hàndicap en el sentit que perquè porteu les dones les camises. O sigui, que amb els homes se'ls hi veu com un avantatge. Jo crec que això és generalitzat sí? Del periodisme. Crec que a tots els hi passa, perquè ara veig aquí cares i a tots se'ls hi posa camisa. Veig el Pep, veig el Torrenyo, veig el Quico i segurament no, aquest és d'aquests, aquest és dels altres. I això crec que és un mal endèmic que tenim la societat amb el periodisme. Doncs tinc un mal entorn, me'l canviaré. Bueno, que potser s'agreugi, no et dic que no. O es verbalitza més, eh? Això és el que no dic que no, eh? Té a veure amb la violència cap a les dones. És a dir, la manera com et refereixes, no? Aquesta nena, aquesta... O sigui, crec que té a veure també, i abans ho deies, no? Jo ara em dedico a la política, doncs la violència que s'exerceix cap a les dones és més elevada. La manera com
de manera despectiva et refereixes a una dona és diferent. És a dir, jo crec que ens condiciona tots per igual el fet de tenir camisa, però la manera de queixar-te de que una dona porta camisa té un to un pèl més agre, un pol... Sí, jo crec que va més per aquí, Judit. Va, anirem tancant. Ja ho heu introduït també una miqueta al que es pot fer de diferent, no? I que encara queda com molt camí per recórrer. Tanquem amb una pregunta per cada una, de resposta una per cada una. Vale. Les dones podem aportar alguna cosa més? Es poden fer les coses diferents, que és cap aquí on parlarem ara amb les companyes? Aina, comencem per tu. Quin valor afegit podem aportar a les dones al tema de la comunicació castellera? Per mi és la mirada, no? I ho dèiem abans amb la Raquel, aquest canvi, aquesta sensibilitat, aquesta empatia, aquest obrir sobretot la perspectiva que a vegades ens falta i sobretot ser valentes, no? Que a vegades jo crec que a nosaltres ens fa menys por arriscar-nos a fer alguna cosa diferent. Raquel, es pot incloure la perspectiva de gènere a l'hora de parlar de castells? És estrictament necessari. La perspectiva de gènere s'ha d'incloure a tot arreu. Les dones som el 52% de la població, per tant, la nostra mirada ha d'estar present en absolutament tot, també en el fet casteller, on cada cop estem més presents, i on introduir la nostra mirada crec que també ens ha de permetre avançar, no només en l'òptica del periodisme i la comunicació castellera, sinó del món casteller. És a dir, si volem que cada cop més dones, que n'hi ha moltíssimes, i no veus la sala i dius, uah, o sigui, és que no sabeu, o sigui, deixa'm que digui això, però no sabeu la satisfacció de deixar de ser la barrufeta, saps? I de ser moltes barrufetes, és que és brutal. És a dir, durant molt de temps vaig tenir la sensació d'estar molt sola. Jo veure això d'avui, mira, és que m'encanta. O sigui, m'encanta, i veure totes les que venen al darrere i totes les que vindran, penso que és excepcional i que ho hem d'aprofitar. I tant de bo siguem moltes, perquè hi ha molt de talent, tenim moltes companyes que tenen molt a dir, que tenen mirades noves per explicar, i simplement és donar-los l'espai i l'oportunitat, i espero que, doncs, que cada cop siguem més, i tant de bo trobem moltes dones narrant castells, trobem moltes dones fent comentaris tècnics, i no només a peu de plaça, on hem de seguir estant. Judit, què podem fer de diferent al que ja s'està fent, doncs? Primerament, ser això que dèiem, ser més valentes, però ser més valentes en el sentit que hi hagi més caps de colla dona, més presidentes dones, o sigui, perquè sé que en moltes ocasions som allò que dèiem, som nosaltres mateixes les que ens apartem, no? Les colles grans també passa, no? Que no n'hi ha, però és que sovint no ens hi posem, és que no ens hi posem, no? Tret el cap de canalla, no? Que sovint són dones, o sigui, i quan comencem a veure més cap de colles, més presidentes dones, sobretot amb colles grans, amb colles tradicionals, també començarà segurament a canviar, anirà com tot de la mà. I també en el cas comunicatiu, doncs, jo el que dic és que el primer dia que vaig dir doncs, sí, me n'hi vaig amb una taula rodona i vaig sortir d'allà dient, doncs escolta, no ho he fet tan malament, o com a mínim ho puc haver fet tan malament com a l'home del costat, saps què et vull dir? Doncs això, que quan ens truquin, ja no només per moderar taules, que moderar taules ens truquen molt per moderar, no? Que tots són homes i nosaltres moderem normalment, sinó per participar de les xerrades, doncs que diem que sí. Que diem que sí, que hi anem, que portem això que dèiem, que ens equivoquem, doncs no ens equivoquem, no passa res. També s'ha equivocat el del costat, saps? No ens flagelem tot el dia perquè ens hem equivocat. Aleshores, hi hem d'anar, i anar, i sobretot, clar, viure el món casteller des de la passió i, per tant, ser-hi, però sobretot això, no autocensurar-nos, no autotirar-nos enrere, sinó ser valentes i anar-hi. Ho recollim i crec que ens hem d'aplicar unes quantes. Segur que sí, que encara hi ha moltes coses per fer. Abans de dir-los adéu a les companyes, passarem la paraula al públic. No sé si algú té alguna pregunta. Sí? Vale, les farem breus, vale? Que anem una mica justes. I el que us demanem és que crideu perquè tenim una mica de falta de micròfons. Per tant... Pep Ribas? Jo? Sí, va. Bueno, bàsicament jo crec que primer de tot, això de la camisa, Judit... Els homes també les portem les camises, malauradament, eh? Sí. L'Aina després t'ha tret un capot aquí de... Però es visibilitza, sí. Però es visibilitza tant, Pep. Déu-n'hi-do. Tu sí que tens. Déu-n'hi-do. Jo el que volia dir és que, no, malauradament, en aquest tema concret, no anem molt més enllà de com està el món casteller. Pregunteu-vos quantes dones són caps de colla president de les 30 primeres colles del país. Fins i tot, m'aniré més abans, quantes dones són caps de pinya, porra o manilles de les primeres 30 colles del país. Quantes dones hi ha a la Junta de la Coordinadora o quantes dones hi ha al Consell d'Assessor del Concurs de Castells? Si es preguntem tot això, el d'avui és una part més
que el que encara falta molt per fer en el món castellà. I crec que això hauríeu de comentar. Sí, de fet, vaig participar... Vaig participar en l'elaboració d'un estudi que referia a això, al paper de les dones en les estructures de poder de les colles castelleres, i aquest retrat hi és. És a dir, com més petita és la colla, més opcions tens de ser cap de colla, com més gran és la colla, menys opcions tens, els aspectes socials ens toquen, és a dir, podem ser secretàries, presidentes, relacions públiques, de l'àrea social, responsables de la canalla, i això és un reflex de la divisió horitzontal del treball en tots els àmbits de la nostra vida, també es reprodueix en les colles, no? Tenir cura dels nens i sucar pa amb tomàquet sí, però decidir si posem aquest casteller o aquesta castellera al terç del 5 de 8, bueno, és que potser aquí ja... Decidir qui es queda a terra. Decidir qui es queda a terra, potser aquí ja no som tan valuoses. Jo faria especialment èmfasi en les pinyes, o sigui, les pinyes sí que estan hipermasculinitzades, o sigui, és segurament el camí per recórrer més gran, i marcar també que no existeixen diferències, malgrat que pugui semblar-ho, de les colles de nova creació o de les colles més modernes respecte a les colles que ja venim d'una tradició exclusivament masculina, no? És a dir, ostres, una podria pensar que els Minyons de Terrassa podrien ser pioners en això i no tenen cap de colla. I veig que a curt termini serà complicat. No? Bueno, veig que aquí és difícil, és evident. I després hi ha un altre element que té a veure amb el model, val? I torno al mateix. Sí, és que... Però si tu tens tres criatures, com és el meu cas, doncs jo durant tot l'any potser he anat a 5 assajos, perquè anar amb les tres criatures a assaig un divendres a la nit... a més a Valls, ja sabeu que ho fem complicat, doncs acabem a les 2 del matí d'assajar, doncs és difícil, mare meva, diuen, sí. Les colles estan concebudes, no sé si és una paraula que m'he inventat o és real, però de manera falocèntrica, és a dir, estan concebudes per homes i elaborades, no?, en un model en què els hi va bé amb ells, oi, com hem de posar un assaig a les 8 i mitja, que hi ha gent que treballa fins a les 10, a veure... N'hi ha 5 que treballen en una fàbrica que potser no podran venir cada 15 dies. Però si aquesta és l'excusa principal per assajar fins les 2 del matí, tenim un problema. Tenim un problema, i és que volem seguir mantenint un model en el que els homes siguin protagonistes, i ja està. Bueno, i el fet, quants cops hem viscut, no?, que hi va l'home i la dona als castells, la dona es queda embarassada, tenen fills, en tenen 3, 4, 2, 1, és igual, i és la dona qui, evidentment, però això ve més enllà de la comunicació, no? Però evidentment és la dona qui deixa d'anar a castells, qui deixa d'anar a assaig, perquè té nens. I el marit continua anant, i evidentment, no? És que ara ens estem encenent aquí per un moment. A més... Perdoneu, però estem venint les companyes. No, i contestant al Pep, no, només et contesto en el tema de les estructures aquestes de poder. Jo amb això, és que ho tinc claríssim, cremallera, home, dona, les buscaran, si és per obligació, es buscaran els noms de les dones i es posaran on faci falsa, perquè ser-hi hi són, segur, i a totes les colles n'hi ha. Edi. Vaig a veure, per... Hi havia una segona pregunta per allà al darrere. Intentem fer resposta breu. Molt ràpid, sí. És a dir, entra una dona per la porta, pot anar de crosses, no és primeta, és baixeta, pot anar de crosses, vinga. Si no respons a aquest patró i ets d'una colla gran, difícilment tindràs algun paper. Ara sí, ara hi ha les falques, ara s'han inventat això de les falques i ara sí, ja surts el dibuixet de les pinyes. Pa amb tomàquet sí, això sempre. Però és veritat, és a dir, ha, o sigui, si tu no respons a un patró molt determinat de cos, no? O sigui, si no respons a això, difícilment trobaràs lloc si ets més alta del que s'espera que siguis. Si, és a dir, és difícil que pensin en tu per anar d'agulla, per anar de dona al darrere, per anar en posicions que... Sí, els que pensin són homes. Exacte. Correcte, és això que dèiem de la mirada. Al final, jo sempre ho he dit, de dones que facin la meva mida, la meva alçada, el meu pes, n'hi ha moltíssimes. Jo no entenc com no hi ha moltes més dones fent de terços a castells de 8, és que no ho puc entendre. Això és que hi ha homes al capdavant poc valents que no s'atreveixen a posar-les. I no és res més que això, perquè que dones de la mida n'hi ha moltíssimes. Tu vas fer un 4 de 8 amb 4 dones a terços. Mm-hmm.
quatre dones a terços. Bueno, jo crec que més d'un li va explotar el cap. Va, última pregunta, si us plau. Ai, gràcies, xicots, va dir, és que no sé, gran. Faig només un apunt perquè de les noies que hem vist sí que teníem gent de noies de Marrecs de Salt, teníem noies d'altres colles potser més petites. Vilaseca, Elisenda. Seca. Sant Cugat. Sant Cugat. Nens del Vendrell. Els xicots estem per sobre, que són colla gran. Això m'ho quedaré ara bastant de temps. No, però sí que és cert que al final són oportunitats, no? I a vegades les colles petites, igual que dèiem, no? A l'hora de pensar noms i això, costa més, però jo crec que és això, és fer una passa endavant. I a vegades ens serveix molt el boca a boca. Jo vaig tenir la sort que algú en el seu moment em va dir el nom de l'Elisenda i jo vaig tenir molta sort quan la Raquel va dir el meu nom i això és, no?, sembrar aquestes petites llavors. Si teniu noms, dieu-los. També proposar-los, ser valentes, és que deia. Us ho dic de veritat, a vegades, no, és que no tingueu cap por. Si tenim noms, si sou vosaltres, atreviu-vos. No. Que sí que ho tenim més fàcil, eh? Exacte, les que estem vinculades a colles més grans d'una manera o altra, no? També això que dèiem, el boca a boca, ens coneixem, no? Fem xarxa, aleshores doncs, pensem com molt en nosaltres. Però això que comentava de coses diferents que podem fer, doncs, això que estàs comentant tu, si tens algun nom o tu mateixa o algú altre, doncs atrevir-se a fer el pas i posar-se, no? Posar-se en contacte on et faria, doncs, on vols treballar, on què vols fer i presentar-te. O sigui, ser valenta. I té a veure amb les xarxes, és a dir, si es fan 15 retransmissions i l'Aina, per exemple, poso l'Aina que ara no, va a 15 diades on hi ha una colla que no hi és present, potser mai coincidirà amb aquella companya. En canvi, és més fàcil que coincideixi amb una companya de no sé quina colla que està present allà, llavors és la xarxa, sigueu valentes. Jo el meu DM del Twitter el teniu obert, si algú es vol oferir, escolta'm, jo us ajudo a fer xarxa perquè hem de ser moltes. Sé que hi ha alguna intervenció més. Després tindrem més estoneta, però és que necessitem que pugin les companyes que... Sí, sí. Sí, sí. I alguna de marxar. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a totes per haver vingut. Fem el canvi, demanem a les companyes que pugin i mentre fem aquest canvi posem un vídeo, si us plau.